Allà lluny hi ha una caseta, aquesta fantàstica caseta que sembla una caseta idíl·lica, no ho és. Perquè la Cristina Arenas, la Meritxell Llanes i la Mercè Pons fan coses aquí dintre. Noies, perdoneu, ho he passat molt mal. Que bé, és un bon senyal. En el bon sentit de la paraula. Pots fer una carta de reclamació a Jordi Casanovas, però ell avisa. Ell avisa. Clar, Casanovas avisa, ho passareu Esteu avisats, sí. De fet, l'objectiu seria aquest, no? Fent-ho passar malament. Sí, una mica. No? Sí. Suposo que hi ha gent que s'ho passa, com que toca molts aspectes, alguns s'ho passen malament per unes coses i nosaltres, si més no, està dedicat a que tothom s'ho pugui passar una mica malament. Sí, perquè no és un terror de susto, és més un terror psicològic, de crear tensió, de tot això. Aviam, qui pitjor s'ho passa sóc jo, llavors. No, és mentida, jo m'ho passo increïblement bé. Sí, no és un espectacle recomanable per la gent, per les dones que hagin de parir. No, si estàs embarassada igual no és el teu espectacle. Però esclar, moltes d'elles veuen pel·lícules de Polanski, per exemple, La Semilla del Diablo. Jo conec una embarassada i li agradava molt La Semilla del Diablo. Sí, va. Clar, hi ha gustos per tot. Parlem que no és terror. Jo he sentit angoixa i inquietud, seria això? Sí, és angoixa i inquietud, però sí que hi ha una cosa que entenem terror, com això, molt del susto, molt de no sé què, però sí que hi ha tot aquest terror psicològic, no? Més folclòric, vam estar veient moltes pel·lícules i era això, o sigui, i està catalogat com a terror. El que passa és que de seguida pensem en aquesta cosa més de... Que el terror cinematogràfic té un llenguatge que aquest en teatre és impossible de reproduir. És impossible d'aconseguir. I llavors a vegades, però és que el terror, clar, si vull passar por, clar, veus com passen por els personatges també. Llavors això crea angoixa i és un terror. Sí, no, que penso que a vegades, com que estàs en directe, sovint la gent confon a veure un espectacle de terror amb anar allò a un escape room o a un túnel del terror i que et toquin i que et facin coses, no? I no és això, és a mig camí entre això i el cinema, no? És veure terror en comptes de la pantalla a un metre de tu, no? Que això és el que ho fa màgic, no és ben bé que tu sentis el terror del que et faran a tu, sinó veure una gent impartint terror en una altra, que és el que passa amb cinema, no? Jo he vist poques obres inquietants, d'aquesta por que sí. És que és molt difícil, no?, en teatre. És a dir, què feu vosaltres per captar l'atenció de l'espectador amb una obra com aquestes, en les quals estem tots aquí tots junts? Jo crec que aquí té molt de mèrit en Jordi Casanovas, perquè ha sabut crear aquest conte de por que et podien explicar quan anaves d'excursió al mig del bosc, no? I ha sabut crear aquests personatges, no? Que en el fons el que estan fent és totes lluiten per sobreviure. I el lluitar per sobreviure implica que anem a per totes. I el que ha fet també, això a nivell d'espectacle general, però també amb nosaltres, les nostres interpretacions, ens ha conduït a un llenguatge molt realista en un context molt fantàstic. I això jo crec que és el que fa que estan tan a prop com a espectador, no? Diguis, uau, no m'he pogut desenganxar en cap moment, no? Perquè tu sents que aquestes tres ho estan vivint allò, sin trampa ni cartón, perquè estàs molt a prop, però alhora hi ha mucha trampa i mucho cartón, òbviament, no? I crec que això també és el que ha aconseguit molt ben Jordi, no? A nivell de direcció també. I ha cuidat molt bé cada rèplica, cada to, cada mirada, cada intenció, això que deies d'atrapar. També, o sigui, per exemple, en el cas del meu personatge, jo l'he d'atrapar amb ella, però també alhora has d'atrapar el públic perquè estigui pendent d'allò com... Ho heu aconseguit. He sentit molt moviment entre el públic. La gent estava... Està inquieta, no? Es canvia de postura. L'obra parteix una mica de les narracions o les llegendes gironines. Clar, vosaltres sou a terres gironines, a Casanovas no, és del Penedès, no? És un cert... Vosaltres hi creieu, amb aquesta mena de llegendes gironines? A mi sempre m'agrada dir que no vull dir que no per si un cas. O sigui, no hi crec a priori, però sempre amb aquestes coses com més paranormals o de llegendes o de tal, és allò, guaita, no ho diguis gaire per si un cas. Ja, passa una cosa molt curiosa perquè estem parlant de llegendes gironines perquè s'ubiquen en pobles d'allà, però en el fons les llegendes aquestes es repeteixen a diferents territoris de Catalunya i fins i tot et diria que de fora. O sigui, et trobes aquestes llegendes com... Cadascú té com la seva versió, no? Però són molt iguals. Però la majoria totes passen al bosc, el bosc té una simbologia, no? El bosc pot ser por, pot ser som tots al bosc, som... que
que hi ha com unes coses que fa que siguin com universals, no? I independentment d'on passi, els valors són com més... Jo personalment això que has dit, jo creure no hi crec, però entenc que hagin d'existir i que els humans durant la nostra evolució hem necessitat de justificar segons què i això ha anat passant de generació en generació i fins i tot aquí estem fent una obra que encara estem parlant d'això i encara el podem utilitzar, no? I és meravellós. Jo recordo fa bastants anys una sèrie que van fer La Catalunya Misteriosa, que feia el Sebastià Darbó i evidentment sortien llegendes de tota mena. En alguns moments l'obra m'ha recordat El bosque de Shyamalan, en alguns moments La Bruja de Blair. I esclar, i acabo amb això, ens hem quedat una mica tots així, sense fer spoilers, però amb les ganes, perquè Casanova ja diu que hi ha trilogia. Ah, això està bé. No sabeu res d'aquesta trilogia? No, clar, No ha volgut dir res, no ens ha volgut però dir res. esclar, ja no tothom sortirà en aquesta trilogia, o sí? Depèn, Però ens encantaria tornar a jugar a això perquè ens ho passem teta. Tampoc sabem si seran els L'Albert ha de sortir, L'Albert sí. L'Albert hauria de sortir. Però poca estona. Poca estona. Doncs la Cristina Arenas, la Meritxell Llanes i la Mercè Pons, fantàstiques. Si voleu passar una mala estona, en el bon sentit de la paraula, veniu a la Beckett, que encara teniu temps. Sortireu dient la foscor del carrer o... Bueno, jo m'he quedat un moment sol a la sala i he pensat... Gràcies i molta merda. A tu, moltes Gràcies, Marga. Gràcies, Marga. Fins ara.